Hola, com esteu? Veieu bé? Perfecte. Escolteu aquesta música. És una de les obertures més famoses escrites mai per Verdi. Això que sentim aquí, les cordes, és el tema del destí. El destí, la força del destí. Teniu el tema? Esteu escoltant? Sí, el teniu? Segur? Doncs va, comencem. Deixeu-me que us digui ja des del principi que l'argument és molt, molt, molt complicat, fins i tot rocambolesc. Però Verdi aconsegueix transformar aquesta complexa trama en una òpera essencial. I per què? Doncs perquè la música és bestial. Recordeu el tema del destí? Doncs bé, Verdi juga durant tota l'òpera amb aquest tema i fa que aparegui en una de les àries, creieu-me, una de les àries més boniques de tota la història de l'òpera. Ja veureu, espereu-me només un segon, un segon. Mireu, pareu atenció a aquest cronòmetre. 10 segons. 10 segons és el que dura la primera nota de l'ària de la Leonora, Pace, Pace mio Dio. Esteu a punt? Doncs vinga, escoltem-la. Primer, una vegada més encara, el tema del destí. I ara atenció, atenció als 10 segons. Aquests 10 segons, creieu-me, valen per tota l'òpera. I ara parlem també dels cantants, perquè per cantar Verdi necessitem sempre els millors cantants. Necessitem el millor tenor, la millor soprano, la millor mezzosoprano, el millor baix i, naturalment, també, molt important en Verdi, el millor baríton. Toquem un moment la gran ària del baríton, Urna fatale del mio destino. Urna fatale del mio destino, vata lontana, mi tenti in vano. Ja ho veieu, és una gran ària verdiana. A la Forza del Destino us trobareu amb un espectacle absurd, una òpera que trenca amb totes les normes de les òperes clàssiques. Perquè després dels èxits de la Traviata o il Trovatore, Verdi encara va molt més enllà. I acabo amb una cita de Shakespeare. It is not in the stars to hold our destiny, but in ourselves. És a dir, no és a les estrelles on trobaràs el teu destí, sinó en tu mateix. Per desgràcia, els nostres protagonistes no fan cas de Shakespeare i es deixen endur pel destí. I tot acaba en una autèntica tragèdia romàntica. Així que, sisplau, feu cas de Shakespeare. I ara, silenci, que si l'òpera comença amb tots els metalls tocant fort, el final és totalment diferent. Tot es va apagant, la tragèdia s'ha consumat i el destí s'ha acabat imposant. Fa 200 anys del naixement de Verdi, l'any 2013 és l'any Verdi i aquest home encara ens meravella. Mireu com és capaç de crear bellesa amb una música que pràcticament surt del no-res. Ens veiem al Liceu.